alegre. Era tendre, clar. Calia tractar-lo amb 1000 miraments de nit en anar a dormir. Per exemple, en Ventura hi havia de deixar-lo ben deixat en un got prop del llit i encara canviar-li l'aigua cada 3 hores perquè es conservés fresc i sempre jove, com si fos una flor delicada. No fa gaire temps i l'home més feliç d'aquesta terra, en Ventura Llucet, vivia en un poble del Pirineu. Un poblet, en qüestió d'aquells tan petits, els formaven mitja dotzena de famílies, més o menys ben avingudes, un alcalde, un guàrdia urbà, una noia que de bon matí muny les vaques, un pobre, un parell d'excursionistes, la bibliotecària, un nen maleducat, un lladre i la secretària de tots plegats. En Ventura Llucet era el poble i l'home més feliç d'aquesta terra. Alhora, el principal problema d'aquest poble, per tant, no era el pobrejar, sinó els lladres. Precisament, o el lladre, més ben dit, el Robert Ventosa. El Robert era un veritable delinqüent. En Robert era un lladre de debò, un professional del furt, robava de tot, de la cosa més senzilla a la més complicada. Carreteres, gats, corrents de vidre o de porcellana, rotuladors verds, atxaveres, fotografies de quan érem petits, cadires i el més bo és que no ho feia sempre d'amagat. Ningú mai no l'exampava. Un dia a en Robert li van venir a remordiment. Mira, noi, va pensar, hauries de tenir les 3 ideals en aquesta vida. La feia si no. Un capdavall se't farà passada. Hauries de proposar-te un delicte difícil. Un furt d'aquells que el tornen a gust de la vida, en Robert, en Ventura Llucet. Per exemple, l'exemple semblava bo, però en Ventura era efectivament una persona difícil de robar. No efectivament una persona difícil de robar. No tenia gaire res. Només una cosa, tenia l'alegria. Només l'alegria. Passava en Robert, doncs, i farem. Què hi farem? Li hauríem de robar l'alegria.